Gairebé 8 minuts passen de 8:45. Torna ara pels joves de les entitats associades al Consell de la Joventut de Barcelona. Cada 15 dies aquest Consell ens aporta el Tots per Tots representants del moviment associatiu de la ciutat perquè reflexionin sobre diferents qüestions d'actualitat. Avui ens acompanya en Josep Calluela, del Consell de la Joventut del Districte d'Horta. Josep, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Pau Fuentes, d'Esplais Catalans, Esplac. Pau, bona tarda, benvingut. Hola. I Aitor Pérez Codorniu, de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, la FANEC. Aitor, benvingut, bona tarda. Moltes gràcies. Doncs bé, potser podríem començar parlant d'aquesta vaga anunciada i ja concretada pel 29 d'aquest mes. Què en penseu? S'ha d'anar a la vaga? Serveixen d'alguna cosa les vagues? Ara diuen que les vagues no són bones perquè els mercats s'enfaden. Crec que la vaga, el dret a vaga, és un dret i que, per tant, fer-ne ús està bé i no fer-ne també. És a dir, a mi m'agrada, quan tinc un dret, poder-lo utilitzar o no. I en este cas crec que tot aquell treballador que cregui que s'hagi de manifestar ho ha de fer, i tot aquell treballador que cregui que la seva feina és anar a treballar, que hi vagi i que pugui fer-ho també. Perquè no els piquets, per tant? No, no els piquets. Bueno, és una decisió personal, no? Sí, no, penso així, crec que en la llibertat i d'elecció de cada persona, i que coactivament ningú ha d'anar a... Coactivament no ha d'anar ningú a la vaga, és a dir, ha d'anar per voluntat pròpia. Perquè igual com s'ha aconseguit este dret a base de molts anys i de ser perseguits, i tampoc ara no cal canviar-ho en contra. I sobre la reforma laboral, doncs mira, crec que una part està bé i l'altra no. És a dir, no trobo bé lo de l'acomiadament improcedent, que sigui més barat, perquè l'empresa té barra lliure i no li cal quasi bé ni justificar les pèrdues. No trobo tampoc que l'ERO, lo del tema de l'ERO, sense l'autorització de en este cas del govern, sense l'autorització del govern, perquè llavors també l'empresa té barra lliure per a poder agafar i per a poder-lo fer. I en canvi sí, lo de l'ATE. Fem una cosa, ja entrarem a parlar de la reforma laboral, dic per anar a pams, En general, tema de vaga. És un dret, òbviament, que tenim aquí, encara. Servirà per alguna cosa? Sí. Hi ha motius suficients per fer-la aquest dia 29, creieu? Jo crec que cal ser conscients de l'entorn en què ens estem movent i que la vaga sorgeix per uns motius i que l'entorn socioeconòmic actual doncs porta els sindicats a plantejar una vaga general, que crec que és un dret una vaga, com el company. Per tant, no posem en dubte això, però sí que crec que és important que no hi hagi pressió dels dos bandos, és a dir, que es doni llibertat tant per una banda com per l'altra, perquè sí que és cert que hi ha piquets des del punt de vista dels treballadors, però també és cert que moltes empreses estan fent pressió per evitar que els treballadors facin la vaga i... És a dir, tot un circ mediàtic... Perquè no la facin. Perquè no la facin. Un circ mediàtic de la dreta i del món empresarial que persegueix el sindicat com a element distorsionador i que posa pals a les rodes, quan possiblement també es vulgui ajudar a solucionar el problema des d'un punt de vista més, diguem, de les bases. Josep, què? Bueno, jo crec que és totalment justificada, il·lícita, i que tothom hauria d'anar a la vaga, clarament, i ja més... Ja estem fent una crida aquí a la vaga, sí, directament. Sí, directament. Bàsicament, i més si ets jove, perquè aquesta reforma laboral afecta a molts àmbits, a tots els treballadors en general, però sobretot precaritza la situació del la feina juvenil, ja que cada cop, vull dir, si ara ja està precaritzada i tots tenim uns contractes brossa que et duren 15 dies i ja estàs content, doncs ara encara serà més fàcil que tinguis un contracte pitjor i pitjor remunerat. Llavors, clarament és una mesura de pressió que s'ha de fer efectiva, perquè una negociació sense mobilització no té massa sentit, perquè no, el patronal no té res a perdre en això. M'està clar que una vaga d'un dia tampoc afecta molt a la patronal, perquè en el fons el que no puguis fer avui ho pots fer demà. És a dir, les vagues que són realment efectives són aquelles vagues que duran uns dies i que obliguen el govern a sentar-se a la taula a negociar.
Llavors, entenc que una vaga d'un dia, per una banda, el sindicat hi serveix per complir el hecho de que se mobiliza, però per l'altra banda, efectiva no serà, perquè no aconseguirà modificar a curt plaç, almenys, la normativa que el govern ha plantejat. No creieu que arriba massa d'hora aquesta vaga? Ho dic perquè si les previsions es compleixen, aquest cop farem una vaga el 29 de març d'un sol dia, potser el març del 2013 hem de fer una vaga cada dia durant tot el març, si les previsions es compleixen, dic, eh? Jo el que volia contestar era el company. Doncs som-hi, tu mateix. Sí, sí. No, hi ha un... És a dir, si abans havia comentat també les coses que potser no m'agradaven de la reforma laboral, sí que, en canvi, crec que aquesta reforma laboral pot ajudar a pal·liar l'atur juvenil. Tu creus? Sí, perquè se fa un contracte molt positiu que és, sobretot, per a joves, que és a temps parcial, no?, i és indefinit. Que sigui indefinit significa que no t'acomiadaran en 4 dies. Significa que tu treballaràs a temps parcial i que una part que no et paga l'empresa, perquè és a temps parcial, te la pagarà l'Estat. I aquí, d'alguna manera, sortim guanyant tots, perquè tu treballes, no estàs a l'atur i, per tant, cobres per una banda de l'empresa i al mateix moment l'Estat, que som tots, no?, perquè paguem, només té de despesa la meitat, la qual cosa és positiva, crec. I com ets indefinit, llavors tampoc no et poden tirar al carrer en 4 dies. És a dir, en aquest punt, jo, per exemple, puc estar-hi d'acord. Després ja veurem també les conseqüències que té, perquè també quan se fan lleis moltes vegades no es pensen les conseqüències que després poden tenir. Però almenys a simple vista, quan te llegeix la reforma laboral, la primera idea que tens és, ostres, crec que podria ser una bona mesura per a pal·liar l'atur juvenil. Doncs parlem d'aquest punt. Esteu d'acord? Creieu que la reforma servirà per crear ocupació juvenil? Bueno, jo la veritat és que aquest punt sí que és veritat que a priori, a simple vista, pot semblar això. El que passa és que després s'ha de veure com es porta a terme aquest punt en concret. I les condicions de tot això, si una empresa li surt realment a compte contractar un jove a temps parcial amb aquestes condicions i indefinit. No s'està apostant gens pel contracte indefinit i menys en els joves, i llavors és una cosa que dubto bastant, que per molt que la reforma o ho fa molt bé, cosa que també m'estranya. L'empresa tindrà deduccions, si contracta fiscals, la persona aquesta, sí, deduccions fiscals. És a dir, que es dona d'alguna manera incentius per a que les empreses es puguen agafar i puguen contractar joves. Jo crec que, per una banda, la reforma laboral a mitjà llarg plaç pot arribar a crear ocupació en el nou marc. Però dubto que una norma pugui crear ocupació d'un dia per l'altre. És a dir, la situació econòmica és la que és, les empreses contracten segons si poden vendre el producte o si poden oferir un servei i la gent el compra. Llavors, si estem en una situació de recessió econòmica, cal incentivar l'economia d'alguna forma. I dubto que sigui abaratint el despido o fent contractes un tipus A o un tipus B. Llavors, crec que la política del govern hauria d'anar més encarada a incentivar l'economia, és a dir, a fer despesa pública per incentivar l'economia i a partir d'aquí generar una certa dinàmica econòmica, i a partir d'aquí les empreses ja comencen a contractar. Perquè sí que és el que l'empresa, quan necessita treballadors, contracta. No, és a dir, no ja es van fer aquest tipus de mesures i no han servit absolutament per a res. Si avui sortia una notícia, crec que era del Banc d'Espanya, que Catalunya, a banda de ser la més endeutada també l'endeutament de l'Estat també em sobrepassava els límits que s'havia marcat des de la Unió Europea. També sortia ahir a notícies que els Estats Units té un deute similar a l'Espanya o al d'Europa, i que el creixement dels Estats Units és bastant més positiu que el nostre, que és negatiu o està a punt d'arrossar el zero. Llavors, les polítiques de creixement i de potenciar la despesa van per una banda, sense tenir en compte que tampoc podem gastar més del que tenim. És a dir, que estic d'acord amb contenir una miqueta el dèficit públic, però no amb tant extremisme com està fent a Europa i ens obliguen a fer. És a dir, que per una banda
gastem el que tenim, però per l'altre intentem incentivar una miqueta que la cosa comenci a moure's de nou i comenci a generar riquesa, que és el que tothom... Però sense percebeix. Diners no pots... No pots dir... Els diners poden sortir de diferents jocs. Del copagament a les receptes mèdiques, per exemple? O dels impostos de successions, per exemple, que el govern actual ha tret i ara ha hagut d'inventar-se noves taxes per poder suplir el que va treure. Què en penseu del copagament de les receptes mèdiques? Jo crec que no és a la primera, no seria el primer país que es fa. De fet, seria un euro per recepta. Amb un tope de receptes, eh? Sí. A partir de 60 i escaig, ara no recordo. Però no és el primer país que es faria, i a banda pot tindre coses positives. És a dir, som el país d'Europa que més consum fa de fàrmacs. La despesa que en sanitat farmacèutica és brutal. És a dir, la despesa total de sanitat, una gran part és farmacèutica. Per tant, aquí hauríem de reduir una mica el consum, perquè se'n fa un abús, i això és cert. Vull dir, és a dir, som els que més consumim fàrmacs d'Europa, no veig què, escolta'm, hi ha el mateix sol que a Itàlia, fa el mateix fred que a Portugal, i en canvi nosaltres som els que més consumim en fàrmacs. Pues estaria bé agafar i dir, escolta'm, jo quan vaig a un lloc i només m'hi fan treure la cartera de la butxaca, jo agafo i el primer que faig és pensar, dic, hòstic, això m'ho he de gastar o no? Dic, a vegades, quan una cosa és gratuïta, tenim una tendència a abusar. I en canvi, quan tu agafen i diuen, escolta'm, sí, però ha de pagar un euro, hòstic, això de treure's la moneda de la butxaca fa una mica de mal. I això no ho veig negatiu. Jo, de fet, crec que és positiu fins i tot per a l'estat del benestar. Copagament, Josep Pau, què? Bueno, al final, aquesta teoria del copagament acaba sent el de sempre, no? Crec que hi ha un problema de fons, i el problema de fons és una conscienciació i una educació de base des de ben petit. Sí que és veritat el que deia el company, també, que totalment quan, això, eh? Quan algú és gratis, dona'm tres. No ho necessito per res, però és gratis. Bueno, crec que aquí el que s'ha de treballar no és, és posar més car els medicaments, perquè realment potser hi ha persones que sí que... Vull dir, no, realment no. Hi ha persones que sí que es necessiten i que sí que realment els costa accedir a aquests medicaments, però crec que el problema és de base. I com en el copagament i en l'abús aquest, moltes altres coses en les quals hem de mirar més enrere i mirar més en profunditat el que està passant. Si més no, no serà universal, perquè no s'aplicarà als perceptors de la renda mínima d'inserció ni tampoc als beneficiaris de pensions no contributives. La gent més necessitada. O sectors de la gent més necessitada. No, no entra. Jo comparteixo l'anàlisi dels companys. Crec que l'abús aquest que parlàveu d'allò que és públic, que és gratuït, s'ha d'atacar, però no s'ataca amb un euro més de pagar, s'ataca amb educació, i l'educació és fonamental. I d'aquí la importància de que invertim en educació i que no retallem en educació. Llavors, el tema del copagament. Jo entenc que, per una banda, hi ha la necessitat de l'Estat d'ingressar uns diners, i per l'altre de controlar, que es faci un control de la gent que utilitza aquestes medicacions, no? Però no crec que sigui la panacea establir un copagament o establir una... I menys si és algo simbòlic d'un euro, que tot i així pot fer mal a aquella gent que, per desgràcia, està malalta i que s'ha de gastar molts i molts diners cada mes en receptes. Hi ha problemes que són reals i d'altres que són de símbols. Bé, recordava no fa gaire la delegada del govern d'Espanya a Catalunya que la llei s'ha de complir i, per tant, els ajuntaments de Catalunya, al costat de la senyera i de la bandera de la Unió Europea, hi ha d'onejar l'espanyola. El que passa que, clar, les banderes es renten i de tant en tant l'espanyola acaba a la bugaderia. Deia la vicepresidenta del govern català aquesta mateixa setmana que aquesta és la llei i la llei s'ha de complir. Si no ens agrada la llei, el que hem de mirar de fer és de canviar-la. Què en penseu? Va. Se treu i ja està i no passa res i tots amics. Es treu i ja està, dius? Sí, complim la llei. Sí.
jo crec que una bandera no deixa de ser un tros de tela pintada. Evidentment, evidentment. I llavors crec que estem en un problema... Però per molta gent... Espera. També estic d'acord, eh? També és cert que una bandera pot simbolitzar moltes coses per una persona i que pot portar unes emocions, una càrrega emocional important. Com un himne... Que cal respectar, perquè tota persona es mereix un respecte amb allò que pensa. Però tant cal respectar la gent que es considera nacionalista catalana i, per tant, li mola els símbols catalans, com aquella persona que es considera nacionalista espanyola i tal. Pau. El que no s'ha de respectar és el nacionalisme entès de forma brutal. Llavors, anant a la qüestió del problema, estic d'acord amb la... Si el poble no vol que la bandera unegi un balcó, escolta'm, fem una consulta. Que siguem democràtics... Que Catalunya no seria vinculant, aquesta consulta, no? Bueno... No, sobre... Qui diu una consulta diu modificar dret, no. La llei, és a dir... No és legal, no és legal. Clar, és una llei espanyola, clar. I no es pot modificar perquè hi ha una majoria. La consulta, està en procés, en molts municipis catalans va ser-hi. No d'una manera vinculant i no amb els mitjans que segurament es necessitarien per aquesta consulta, però va ser-hi. I el poble... va parlar en gran mesura. Llavors que es podien treure unes conclusions bastant significatives d'aquestes consultes. I la bandera, sí, és un drap i pot ser de molts colors i tal, però sí que és veritat que hi ha moltes que tenen una càrrega sentimental per tu i unes altres que et produeixen un altre tipus de càrrega sentimental per l'opressió... Et surten pupes, eh? Sí, per l'opressió o per la... Sí, sí. O per el que ens estan... Sí. Anava a dir un taco, però igual... No, millor que no. Millor que un altre dia. La càrrega que és que cada segon que passa, Espanya m'ho roba 500 euros. Cada minut, 30.000. I quan acabarem el programa, m'ho hauran fotut 900.000. Els socialistes diuen que no és així. Ho has comptat fins a les 11? Quants càlculs? No, perquè també ho va passar el mateix. 900.000 fins a les 11, dius, no? Ens ho podem permetre. No, en 30 minuts. Ah, en 30 minuts. Ens sobren, no? Sí, ens ho podem permetre. Jo crec que és un tema candent i que la gent el diu molt. Però, bueno, els símbols s'han de respectar, ho torno a repetir, tot i que sigui un drap i un pintat, la gent ha de tenir dret a poder expressar amb símbols allò que senta. Sí, que sense que hi hagi una opressió. Sí, sobretot que s'esculli tot democràticament. És a dir, si el poble ha de parlar, si un municipi realitza una consulta i decideix, per exemple, que vol, o el mateix ajuntament que ha estat escollit democràticament, decidix que ha de traure la bandera espanyola, fantàstic. Sí, però clar, no és legal. Hi ha una llei de rang superior que... Hi ha un principi de legalitat que també cal respectar. Sí, és il·legal, però és igual. Ah, és igual. És a dir, què preval més, el principi de legalitat o el principi democràtic? Perquè si preval més el principi de la legalitat... El principi de legalitat es lliga amb el principi democràtic. Podria estar perfectament d'acord en el règim de Franco, que tenia un sistema legal, però en canvi no era democràtic. El que segurament és més qüestionable és que la delegada del govern d'Espanya a Catalunya, per ella siguin aquestes les prioritats, no?, amb la que està caient. Aquí està el problema. És a dir, que la prioritat sigui la bandereta en el balcó. No. És a dir, jo vull fer bandera dels problemes socials d'avui en dia de la gent. Jo faig bandera llavors, quan hi ha un dèficit que ocupin fiscal. Telediaris que un ajuntament ha tret una bandera quan, possiblement, en aquest mateix poble hi ha gent que no pot arribar a final de mes i que necessita ajudes i que necessita... D'on treus els diners? Jo crec que una cosa no treu l'altra, eh? Vull dir, jo aquest discurs me l'he sentit moltes vegades, de deixem-nos de nacionalismes i més, i sobretot en el moviment 15M, quan va haver-hi això, deixem-nos de nacionalismes tots sota la mateixa bandera dels ciutadans del món, doncs jo la veritat és que a mi això em fa riure. M'encanta. No? Vull dir... Acabo d'encantar aquesta afirmació. Sí, està molt bé, i jo defenso els drets dels treballadors, els drets dels ciutadans, però dins de tot això, tots som ciutadans d'un territori i ens sentim nostre. I sí que és veritat que l'expoli fiscal que està patint Catalunya i la repressió, ja no només a nivell econòmic, això que és també, evident, sí. Sinó la repressió a nivell lingüístic i a nivell cultural que està patint Catalunya envers Espanya és brutal. És brutal i a mi m'estranya que això no... Ara que dius això, per cert, ahir hi va haver una portada d'un diari de Madrid, l'ABC, no sé si la vau veure, que ha provocat molt rebombori, òbviament sobretot a les xarxes socials. Hi havia una gran enya, ho explico per qui no l'hagi vist, i deia, tenemos un problema, es diu Catalunya. Aquesta és la travessant del nacionalisme, o sigui, hi ha dos parts en el problema, no? El nacionalisme català...
ferotge i el nacionalisme espanyol ferotge. Estem parlant ara, en aquest cas, del nacionalisme espanyol que és ranci i que ataca i que obstrueix la llibertat dels catalans. Que també és supercriticable, eh? I l'espoli fiscal també és criticable. És a dir, una cosa no treu l'altra. El que no es pot fer segurament és mentir i manipular. Pau, però és a dir, el nacionalisme català ha sigut sempre molt cívic, i de fet ho ha demostrat en les consultes, a partir d'un principi de l'exercici d'un principi democràtic, i l'independentisme català també ha sigut normalment sempre, també ha sigut molt cívic. No puc parlar, no, precisament, quan parlem d'això, és a dir, lo basc no pot dir el mateix, però en altres... Bueno, hi ha bascos que no han utilitzat mai la violència. Dic tot. No podem generalitzar, és a dir, no... No, estem parlant en general. En general, és a dir, jo crec que el nacionalisme català i l'independentisme català sempre s'ha comportat molt cívicament i, de fet, ho han demostrat fins ara. És a dir, jo parlava del nacionalisme amb un adjectiu clar, és a dir, nacionalisme ferotge. És a dir, òbviament hi haurà nacionalistes o que es consideren nacionalistes que són més moderats i que l'únic que volen és la... Bueno, l'isme aquest, no? Només Catalunya, només els meus sentiments i només les meves banderes. Però, bueno... És qüestió d'anar més enllà. És una qüestió de pragmatisme, és a dir, volem aguantar un estat del benestar, volem aguantar... Catalunya és l'estat del benestar, Catalunya és la qui té hospitals, Catalunya és la qui agafa i fa un munt de prestacions socials. I m'ho donem compte que avui surt el Banc d'Espanya dient que Catalunya és la comunitat autònoma de l'estat espanyol, perquè, per desgràcia, ara mateix és una merda de comunitat autònoma, i de règim comú, encara que em dolga, però és així, i cal ser conscients, i diu que és la més endeutada, i al mateix moment també és la que pateix un dèficit fiscal brutal, i al mateix moment és la que està aplicant unes taxes i està aplicant coses perquè l'únic instrument que tenia abans per a poder portar a terme aquelles polítiques públiques era l'endeutament. Però a partir de la decisió d'Europa i de les Cortes Generales, aquell instrument que l'endeutament no està, i ara l'únic que podem tindre a les mans és una tisora. No sé, però... crec que no ho arreglarem avui, però si més no heu donat cadascú la vostra opinió, que al cap i a la fi és del que es tracta. Josep Cayuela, Pau Fuentes, Aitor Pérez, moltes gràcies per venir i molta sort, que vagi bé. Fins gràcies. La propera. Bona nit. Bona nit.